fet una crida que han fet per millorar doncs, el estat vacunal de la nostra, de la gent que viu a la nostra àrea bàsica. Estem sota els rangs que tenen altres àrees bàsiques respecte de Catalunya i van creure oportú mirar de que pogués vindre la gent sense cita prèvia per facilitar-ho. La veritat és que estem molt contents perquè hem arribat aquí a les 8 del matí a preparar doncs, tot el material i ja teníem doncs, una cua bastant important. Vull dir, fan cua, si estan registrats doncs passen més ràpid perquè ja tenen cita i si no els anem registrant. Llavors se'ls vacunem, nosaltres fiquem l'única vacuna que s'està ficant aquí avui és la Pfizer i llavors un cop estan vacunats doncs s'esperen aquí fora a la sala d'espera que tenim, que estan disposades les cadires amb la distància doncs, que han d'estar i els aconsellem estar doncs, un mínim d'un quart d'hora. La veritat, de moment encara no hem tingut cap problema, cap reacció, ningú se'ns ha marejat, ningú se'ns ha trobat malament ni res. Ostres, jo m'he quedat espantada, digo, mare de Déu, senyor, però bé, molt bé, és que és una cosa que si no se nos va todo al carajo, que dic jo. Jo tenia cita prèvia, jo he vingut a les 9 i mig, he fet la cua, tot molt bé, molt correctes, molt amables, i la veritat no tinc cap queixa. Ara esperar, aviam si hi ha reacció de vacuna, no hi ha reacció de vacuna, i ja està. Hay que tratar de salir de esta pandemia lo más rápido posible y bueno y cooperar un poco a ver si ya no. Y más que nosotros trabajamos en la hostelería, pues estamos de cara al público y necesitamos cuanto antes mejor. Sí, bueno, nosotros que hemos venido con cita ha sido impactante ver cómo las personas que también como bien durante toda la semana han hecho una convocatoria, que a los que no tenían cita de forma masiva podían venir, también ha sido. Es muy bueno ver que tantas personas han venido sin cita. Quiere decir que hay que se están educando en que sí, que es necesario, que debemos de tener la vacuna puesta. Realment ens està superant les expectatives. Aquest primer matí doncs les cues són força llargues, però molt contents doncs, de que la gent vingui, que es vingui a vacunar, i sobretot perquè som un municipi turístic i d'aquí pocs dies doncs, començarà la temporada forta i esperem doncs, que la gent estigui ja vacunada i pugui fer una vida totalment normal. I el que diem sempre és que ara mateix només tenim una solució, que és vacunar-nos per fer front a la Covid.